Sabeu que no tinc a l'abast la introducció de Món de Llengua. Ara sí, benvinguts al canal Món de Llengua, de nou, versió estiuenca. I avui volia parlar-vos del mallorquí i volia practicar amb vosaltres un examen que he creat, tres exercicis que he creat de diferents nivells, del nivell A2, B1 i B2, amb formes mallorquines, amb estructures lingüístiques de la parla mallorquina. En primer lloc perquè professo un gran amor a les Illes Balears, a l'illa de Mallorca en concret, i també perquè crec que és molt interessant presentar en este canal ni que siga un bri del parlar de les Mallorques, no? Sí que m'agradaria que sabereu que els exercicis els he creat tenint en compte la normativa, és a dir, no només tenint en compte la variació, sinó que una cosa i l'altra no estigueren massa divorciades. Per tant, teniu un exercici de A2 molt comunicatiu, en què hi ha preguntes i respostes amb qüestions lingüístiques que s'emmarquen dins de la realitat o de l'àmbit restringit de les Illes Balears, en concret de Mallorca. Un exercici B1 de lèxic, en què trobareu vocabulari mallorquí molt interessant, i l'exercici B2, el d'opció múltiple, que ja hem fet moltes vegades en este canal, que té una miqueta més de xitxa. Disculpeu l'expressió, però és cert que és una miqueta més complicat. I així sí que juguem tant en lèxic com en gramàtica. D'acord? Veuré com aneu de nivell en el parlar present. Els mallorquins ho tindreu més fàcil, però vaja, que sí que m'agradaria això, fer algunes pinzellades. Per exemple, la primera pregunta, que diu tria la resposta adequada a cada pregunta, en esta primera pregunta diu què menjarem demà de matí cap a les 8:30? Els mallorquins tenen una manera molt particular d'anomenar el nostre desdejuni, que és esberenar, el que nosaltres anomenem el berenar, a la mitjada, a l'àpat que fem entre el migdia i el sopar. Ells es refereixen a aquesta mitjada, a aquest àpat, com a berenar, de matí, a la menjada que fan de matí, en alçar-se, en llevar-se, en aixecar-se, com diuen ells berenen. Per tant, així hauríem de marcar l'opció A com a... disculpeu. Sí, espereu. L'opció A com a correcta. És berenar. El sopar i el dinar es correspondrien amb el que nosaltres coneixem, però sobretot mireu això, esta paraula, berenar. Berenem, és a dir, desdijunem. La setmana que ve serem a la platja ben matí i voleu venir, aquesta seria un poc la manera que tenen de dir això, perquè un valencià diria, i voleu vindre, no? I voleu venir, amb aquest accent tan característic que tenen, i diuen, sí, però hi serem a l'hora mitjana, sí, però hi serem a l'hora negra, o sí, però hi serem a l'hora baixa. El que nosaltres diem vesprada, el dia de tres parts, matí, vesprada, nit, els mallorquins diuen hora baixa, o el que els catalans diuen tarda, o tarde en el bloc occidental de la llengua, no? Els mallorquins es refereixen a aquest període del dia com a hora baixa. Per tant, no seria ni hora mitjana, ni hora negra, ni invencions que he fet així, seria hora baixa. De fet, a voltes, quan els mallorquins queden a les hores baixes, a les hores baixes també. Veureu que en l'examen present he alternat el que és l'article salat, que heu vist en la primera pregunta, això de és, sa, és, ses, és la correspondència, l'article literari, el la, els, les. Ja sabeu que és una característica, l'article salat és una característica del mallorquí, no en tots els llocs s'utilitza l'article salat, per exemple, al nord, en Pollença no s'utilitza l'article salat, però és un tret característic del mallorquí, per això he anat alternant això al llarg de l'examen. Com vos estava dient, les parts del dia també canvien en algun cas, la paraula canvia, i les salutacions també. Sabeu que un mallorquí pot estar dient bon vespre i que siga de nit, i pot ser de nit. El que passa és que no se'n van a dormir. És com els francesos quan diuen bon soirée, que no se'n van a dormir, és de nit, i ja és de veres que a la nit, quan se'n van a dormir, poden dir bona nit. Però tenen aquests matisos interessants. En la tercera pregunta diu, com sabeu que plourà? Perquè hi ha cocors plens, perquè hi ha nígols negres o perquè hi ha mongetes negres? Bé, heu de saber que els cocors i les mongetes no tenen res a veure així. Els cocors són aquestes cadolles, aquests clots que hi ha en les roques, que moltes voltes se salinitzen, queda la sal per damunt, la sal de la mar,
i les mongetes són el que nosaltres diem els fesols. Per tant, són els nígols, la correspondència geosinonímica o sinonímica amb núvols, núvols, nígols negres. Que noms? Si aneu a Mallorca i algú diu que noms, t'estan dient com et diuen. Per tant, l'única resposta adequada sí podria ser un nom propi, Carles. I així tindríeu les respostes, a veure si així sempre millor, les respostes de la primera activitat corresponent al nivell A2. Pugem una miqueta de nivell a l'activitat de lèxic, tria la paraula correcta per a completar cada oració. I ara ja estem en el nivell B1. Així teniu algunes paraules lèxiques, algunes opcions lèxiques comunes, molt, podem dir quotidianes, és a dir, si aneu a Mallorca i ningú vos diu això, este recull lèxic seria estrany, perquè són paraules del dia a dia. Recordeu que encara estem en un nivell no massa alt i són paraules, per tant, que no es corresponen a una franja C superior. Per tant, estem parlant de paraules que nosaltres coneixeríem com gos, gat, pilota, casa. Doncs són paraules d'ús corrent. Per exemple, la primera opció diu dona'm la corretja i trauré a passejar, i diu es corriol, es ca i s'arrusca. Veieu que s'utilitza l'article salat, per exemple. És i sa, no? El corriol, el ca o la rusca. Bé, seria estrany passejar un corriol, un corriolet, un pardalet no té massa sentit passejar-los, i la rusca són ganes de menjar. Quan diem esca, que és la resposta correcta, és el gos. Ahí ve, és una correspondència llatina molt directa, no? El can, el ca, canis, esca. I la gossa seria s'acusa, cusa, doble S. No ho facis tantes vegades, fes-ho només, la manera que tenen a Mallorca de dir fes-ho només una vegada, una volta, o en que parts de Catalunya o el català general dirien un cop, seria un pic, ni un bec, no feu l'altra correcció en lloc de dir pic, dir bec de pardal, no estem dient això, estem dient una vegada, una volta, que ja sabeu que a València són les paraules clàssiques, vegada i volta, a Mallorca diuen un pic. Formentor és molt en si, en fora o de fora. Millor agafarem el bus per arribar-hi. Fixeu-vos que així estem fent referència a una paraula que és lluny. Formentor és molt en fora, d'acord? És la paraula per a dir està molt lluny d'ací, molt lluny d'ací. Les altres paraules de fora sí que existeixen, sí, doncs ha sigut una miqueta una invenció. El seu moix, el seu cat, el seu cus, i cat he fet ahir un híbrid entre anglès i valencià, però vaja, que la forma que tenen els mallorquins de dir el gat és el moix. El moix persa li fa molta companyia. En Joan és casat, este article també és un article clàssic, el en na, que encara el mantenen a Mallorca. En Joan és casat amb una... I així teniu tres paraules molt interessants, perquè padrina, sabeu que a Mallorca és la iaia, l'àvia. Per tant, en Joan és casat amb una padrina, seria una miqueta estrany. Alota, noiosa, de Valldemossa, seria alota. Alota és la manera, ja sabeu que tenen els mallorquins de dir una jove, una xica, una xiqueta, una alota. Alota seria. He de portar l'acusa, l'acusa ja havia dit que és la gossa, seria el metge. Doncs metge és una paraula molt genèrica, però el manescal o el manyà. El manyà és que arregla les portes. Quan ens referim al veterinari, és el manescal. Per tant, sí, tindríem les solucions a les preguntes o les paraules adequades a cada context oracional. I si hem acabat el nivell B1 i anem al B2, així teniu un text de la Conselleria de Medi Ambient, és un itinerari per la zona de Samarador, zona sud-est de l'illa, i teniu així algunes opcions lèxico-gramaticals, lèxiques i gramaticals barrejades, així en el quadre. Per tant, llegim el text a veure què ens diu i sobretot fixeu-vos en les formes que estan en la taula. Recordeu que
estem intentant emmarcar esta qüestió en el mallorquí, en la realitat mallorquina. Per tant, itinerari de Samarador, un topònim. Diu, iniciam camí. Clar, fixeu-vos en esta desinència d'ací, iniciam. Esta primera persona del plural, els mallorquins la fan amb a, és a dir, el que nosaltres fem, parlem, xerrem, raonem, es diuen xerram, endinsam, iniciam, cantam, d'acord? És la primera persona del plural que la fan en a. Per tant, el mateix que fan iniciam camí, diem ens endinsam en el bosc. Este endinsam que tenim ací, col·loquialment diríem mos endinsam en el bosc, o en el bosc, seria la resposta correcta, si bé estem fent aquesta desinència, amb. És interessant que així teniu també en la primera opció un endinséssim, que és una opció correcta en un altre context, podríem estar parlant d'una forma del català oriental, per exemple, per fer de subjuntiu, tal i qual, i també tenim un altre subjuntiu així. A més, el que nosaltres diríem endinsara, en valencià, també tindríem endinsara o endinsés, per fer de subjuntiu en R o en S. Per tant, és important que sapiguem en quin temps verbal estem o què estem conjugant. Diu, a prop de l'aparcament de Ca Samuda, estic llegint així, en la mateixa direcció que prendríem per arribar a la platja de Samarador, començarem a caminar per trobar un desviament a mà esquerra on s'inicia l'itinerari que porta el mateix nom, l'itinerari de Samarador. I diu, aquest caminol, caminat o caminoi. Així tenim una paraula per dir un camí xicotet, podríem estar parlant d'una frau, d'un congost, fins i tot d'un caminal, però així jo he creat algunes opcions híbrides que no serien correctes, ni caminol ni caminat. Caminat és el participi de caminar, si voleu buscar alguna cosa. No, però existeix la paraula caminoi. Ens fa entrar dins d'un bosc de pins. Per cert, recordeu que com he comentat abans, que també podíem estar escrivint aquest mos, que és un tret, el ens este mos que diguem nosaltres col·loquialment, els valencians, això és un tret lingüístic també que ens uneix molt amb els mallorquins. Diem oralment això, mos fa entrar dins un bosc de pins. Hi ha autors que s'atreveixen a escriure això, però l'ens d'alguna manera ha triomfat en l'àmbit literari i també en l'estàndard escrit. Per tant, però simplement que ho sapigueu. En termes de variació lingüística és interessant com hi ha alguns elements que ens uneixen a la resta també del domini lingüístic. Ens fa entrar dins d'un bosc de pins, estic així, de sabines i ullastres amb abundants arbres mediterranis, com ara la mata, les estepes, els saladers, el romaní, el xiprell i també i així teniu una planta que coneixereu vosaltres molt d'ací, el fenoll marí, que en Mallorca fan fonoll. Si estudiareu gramàtica històrica veuríeu tot el tema de les assimilacions, dissimilacions. Bé, és una paraula que ve de fenòculum llatí i en valencià dona fenoll i en mallorquí dona fonoll. Simplement deixa o que es canvia per la e i ja està. Ni ferroll ni fenocle són paraules que... Bé, ferroll sí que existeix, que és com un forrellat, però vaja, fenocle és una opció híbrida. Sabíeu simplement que veureu escrit en alguns rètols de parcs naturals d'allí a Mallorca, per exemple, fonoll marí, el fonoll marí, el que així diguem fenoll marí. Així com algunes espècies herbàcies com la garlanta. Però ben, i aquesta és la paraula que significa prompte, o el que diuen també a Catalunya, aviat. Però ben prest és el que els mallorquins diuen per a referir-se a prompte. El caminet ens du cap al límit entre el bosc i les terres de conreu. Bé, n'hi ha deshora, fer una cosa deshora és una altra cosa, és també temporal, però no és el que estem buscant així. Pret, si voleu en francès, però no, en aquest cas seria prest. Però ben prest el caminet ens du cap al límit entre el bosc i les terres de conreu, de tot d'una ens topam, veieu altra vegada la primera persona mà, amb una bassa o abeurador, on veuen els animals, que fa un excel·lent servei a la fauna silvestre de la zona. Un poc més endavant ens haurem de desviar del camí cap a l'esquerra i trobarem una
Esta és interessant perquè així estem buscant una paraula que és pareguda al que així diguem el cachirulo, però no el cachirulo que s'envola, sinó aquestes casetes dels antics ramaders o agricultors que utilitzaven per al bestiar, també per a arrecerar-se ells, que estan enmig d'entorns naturals, o de pastura. Allà a Mallorca es diuen les casetes de cucurull, d'acord? Caseta de cucurull. Són cases de roters que podeu veure encara per allà. Construïda talment, veieu, amb pedra i de forma cònica. Al costat hi veurem un corral de pedra i al costat veurem un corral de pedra. Les barraques d'aquesta mena normalment servien perquè, i ara sí que teniu així un imperfecte subjuntiu, servien per tal que, el que nosaltres diem, per tal que descansaren allà, per tal que descansaren. A l'oriental també diria per tal que hi descansessin. Els mallorquins recordeu que tenen este canvi de la E a la A, per tal que o perquè hi descansassin. Descansassin. I és sense accent. Per què? Doncs perquè és una paraula plana que acaba en enin. Per tant, no portaria accent i la C no ens valdria. I així tindríeu les respostes correctes. Ja teniu l'examen fet. Suposo que faré algun vídeo mallorquí nivell C1-C2. En principi podeu avesar-vos, acostumar-vos un poc a les formes mallorquines amb això i salutacions als amics mallorquins. Bona gent. Feu bondat i a cuidar-se.